Terrassa compta amb l'única parada a tot l'estat amb petards de baixa sonoritat, pensats per a ser més respectuosos amb persones amb alta sensibilitat auditiva o autisme i també amb els animals. Els fa l'empresa catalana Sialfir amb el nom comercial de la Traca. Està ubicada molt a prop de Parc Vallès, a l'avinguda de Can Jofresa, amb el carrer Badalona. En aquest punt, tota la pirotècnia és de baixa intensitat. A la resta de casetes de l'empresa, una altra terrassa, 180 arreu de Catalunya, ho són el 55% dels productes. La veritat és que aquests dos dies que porto oberta estem molt contents. Hem vist gent d'aquí Terrassa, de l'altra punta de Terrassa que ha vingut, s'ha interessat. O sigui, hi ha una curiositat per veure, per descobrir aquesta gamma de productes. I bueno, això és una evolució social. Els enginyers de l'empresa han fet un estudi per valorar la sonoritat dels petards que comercialitza i poder desenvolupar productes de menys impacte sonor, potenciant els efectes de llum i color. Hi ha productes que per si sols, doncs, els que fan llums de terra, les bengales o així, ja directament sempre han sigut de baixa sonoritat. Però després el que hem fet ha sigut començar en cada família, tenim 14 grups de famílies, desenvolupar productes que igual estaven en mitja sonoritat i els hem baixat a baixa. El projecte és una prova pilot que compta amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa, compromès per aconseguir un Sant Joan que tingui en compte totes les sensibilitats. De fet, l'objectiu és bonificar la taxa a aquelles empreses que emprenguin aquestes iniciatives. També fan una crida a la ciutadania a ser més empàtics amb les persones que pateixen. A saber que podemos tener una parada así de petardos de baja intensidad en Terrassa y que damos esa oportunidad a la ciudadanía de despertar y de hacer un cambio de conciencia y divertirse también, pero sin afectar tanto a los demás y a otros seres, creo que es una gran noticia. És trobar l'equilibri, perquè hi ha moltes persones que sí que li agrada molt el soroll i altres que no. I clar, mai prohibirem res, el que volem és treballar per trobar aquest equilibri i més llum i menys soroll. Sí, el FIR també està compromès amb el medi ambient i la sostenibilitat i ja fa temps que té cura de la petjada ecològica dels petards, utilitzant menys metalls i plàstics i material reciclat. La seva propera línia d'estudi serà el moviment erràtic dels petards per aconseguir una trajectòria més controlada que eviti accidents i incendis.